vosaltres podeu millorar la situació del català a Llinars. Podeu fer moltes coses. No voleu salvar el país, els països catalans. No! Voler salvar els països catalans és la millor manera de no salvar res. Voler salvar el català a Llinars és la manera de fer alguna cosa positiva. Doncs això, reglament d'usos lingüístics, és el que heu de fer aquí. S'ha de fer un nou reglament d'usos lingüístics aquí, una nova Constitució. Després ja farem la Constitució de la República Catalana. Si no tenim ni una Constitució lingüística a Llinars, comencem per aquí. Doncs l'important és això, que ens organitzem perquè passin coses. Si algú li diuen no et penso prendre per parlar català, fins que no surti el director o directora del cap de Llinars, no sortim d'allà. Va d'això, sabeu per què? Perquè si passen aquestes coses i tu comportes com acostumem a portar-nos els catalanoparlants, és a dir, com rates de claveguera, les agressions cada cop seran més grosses. És la condició humana, no és maldat, no és maldat. No és maldat. Perquè els catalans, les persones no som éssers de llum. Quan tu veus algú que es rebaixa molt, l'instint humà no és maldat, l'instint humà és esclafar-lo com una panerola. Sí, no ets mala persona, l'instint humà és esclafar-lo com una panerola. Algú es comporta ja com un d'allò. Això és el que ens està passant a nosaltres. Com que ho entomem tot i ens ho mengem tot, cada cop serà pitjor. I el que us dic és, no ho feu per vosaltres, no. Feu-ho pel mateix que ho faig jo. Els vostres fills. Els calés han d'anar aquí, És igual, si jo no soc el futur del català, jo no soc, TV3 no ha de mirar per mi. Perquè jo tinc una generació de nens de 6 i 5 anys que ells són el futur del català. Per tant, a mi que em moguin, els meus fills són el molt important. Però és que ells trenquen la baula de la cadena. Si ells trenquen la baula, el català s'ha acabat, tothom ho entén, no? Si hi ha una generació que falla, s'ha acabat, caput, el català, caput. El català és un estat d'ànim. És normal que tothom parli català a Catalunya. Jo sempre ho dic, Els nouvinguts. Això no ho diu el CUP, no? No ho diu. Català obligatori. Legalment no podem, no és legal. Moralment català obligatori. Drets i deures. Perquè no parlar de deures és la millor manera de topar l'extrema dreta.